Com podeu observar, aquest territori presenta una riquesa i diversitat natural i cultural molt arrelada en tot el seu entorn i la seva gent. Les seves activitats generen una infinitat de recursos que poden ser una font d'oportunitats. Des del clúster de la bioenergia de Catalunya ho volem aprofitar per impulsar projectes cooperatius que afrontin els reptes dins del programa d'impuls i reforç de la competitivitat dels territoris definits com a zones de transició nuclear. En aquest procés de reflexió i transformació s'han plantejat nous models econòmics circulars que permetin adaptar-se a aquest nou context. Aquestes iniciatives pretenen dinamitzar el territori, amb diversos objectius: donar valor als recursos locals, promoure l'economia circular i verda, reforçar la competitivitat del territori i impulsar nous models vinculats a la sobirania energètica. Indosamba, Innosansa, Biocaza i Recopriorat són 4 iniciatives i exemples de com la bioenergia i la bioeconomia poden ajudar a reptes compartits, convertir-los en noves oportunitats de futur. A nivell de pagesia, comptant que som cooperatives, agrupacions de petits pagesos, especialment aquí al Priorat, que bàsicament som petites explotacions, la principal forma de gestió de la poda que tenim és la crema. Per tant, ja estem intuint amb els avenços de la normativa que hi ha que això d'aquí poc serà una cosa que no podrem tirar endavant. Bàsicament, el repte serà buscar alternatives a aquesta gestió que estem fent ara i si a sobre poguessin ser alternatives que poguéssim repercutir econòmicament al petit pagès a través de revaloritzar aquestes restes de poda, doncs millor. Són projectes que han de ser de territori, projectes que han d'implicar més d'una cooperativa, que han d'implicar administracions públiques. Si des del primer moment comencem a treballar col·laborativament i decidint cap a quina línia podem tirar, serà més possible que la cosa arribi a bon port i que no quedi només en un estudi, en una anàlisi que hem fet, sinó que s'acabi materialitzant en alguna cosa. Què és el biopolígon? La intenció que portam des de la cooperativa La Fatarella és mirar d'activar un polígon que tenim als Camposines, diguéssim, en tema de biomassa forestal. La clau és la gestió forestal, és poder extraure la biomassa dels nostres boscos i aprofitar-la per la xarxa de calor que es vol fer al municipi, com també ampliar a altres municipis dels voltants. Primerament, aprendre de tot com s'està bellugat tot el tema energètic a Catalunya i segon, mirar de tindre un estalvi energètic i ser social, no només pels socis de la cooperativa, sinó per tot un poble. Ho treballem de la implicació de mirar de ficar en valor el territori. Aquests projectes com Indosamba i Innosansa són molt importants perquè de manera col·lectiva se revaloritzin aquests productes, se'ls doni una sortida, una viabilitat i ja dic, sobretot el fet de fer-ho col·lectivament com a cooperatives dona un valor afegit molt important. Tots tenim que mirar pel nostre bé i ara depenem d'una entrega sola, vull dir que hem de mirar de fer-hi alguna cosa i tirar cap a d'altres costats perquè si li passa alguna cosa a la planta que ara ho portem receptora, que depenem tots, tenim un problema molt greu, perquè el que no es pot fer és parar un molí quan estem en plena producció d'oli. Sí, treballar en grup i sobretot en cooperatives, com que les cooperatives totes ens regim més o menys per una manera de funcionar molt pareguda, vull dir que jo crec que és la gràcia també això, perquè si això ho promogués un particular, t'hi pots adherir o no, en canvi d'aquí n'hi formarem part. En un espai d'innovació jo crec que s'haurien de fer dos conceptes diferents. Un és intentar veure la producció o la planta productiva que estem fent, a veure quines millores se podien fer, i una segona part seria anar una mica més enllà i innovar amb aquells productes que venen de la sansa, com poden ser productes minoritaris, com poden ser les proteïnes, els polifenols, els pèptids, etc., per veure quina valorització se podria fer. I estem participant en diferents cooperatives del territori que, tot i que totes tenim una visió molt similar, cadascú té la seva visió i té els seus condicionants, amb això aporta molt, i també el fet d'haver col·laborat amb centres tecnològics i consultores que no coneixien, com pot ser AESA
o que tenen una visió i que han aportat molt al projecte, no? I també estem molt contents amb el que han aportat en aquest projecte. Els reptes més importants del sector serien la viabilitat econòmica, social i ambiental, i això passa per la viabilitat de les explotacions, les produccions més o menys uniformes, per tant, rec de suport allí on hi té i en altres llocs també l'ampliació d'aquests recs. Llavors, també la valorització del producte. L'oli d'oliva verge extra s'hauria de valorar en la justa mesura, no només com un superaliment que és, de gran qualitat, sinó també pel que representa pel territori, tradició, fixació de gent a les zones rurals, salut, també molt important. Aquests 4 projectes demostren com la innovació i la transició energètica poden ser aliats pel territori per millorar la seva competitivitat, generar activitat econòmica i millorar o reforçar aquelles formes de valorització dels seus recursos i subproductes. D'aquesta manera, a través de models cooperatius, milloren i reforcen la resiliència del seu entorn. La bioenergia, la bioeconomia i la cooperació són vectors i eines essencials per construir un futur més sostenible, competitiu i, per suposat, arrelat al territori.